Hem arribat tan lluny. Passa rere passa caminem totes per un camí més segur, més fàcil, més bonic. Parlar ens ha fet lliures, perquè això és el que fa la paraula, alliberar. Tot allò que sempre avergonyia els altres sent tan propi i comú alhora, ara ressona a les nostres boques i ens determina contemporanis i oberts de ment, sempre oberts de ment. Com riem, explicant tot sense filtre, oi? I que maca l'època de descobrir, la d'experimentar compartint-se, la de veure-ho tot nou, la d'equivocar-se i tornar-se a equivocar. Portàvem l'adrenalina a la pell i al cor un batec que dissimulava malament enamorar-se. Els dies passaven ràpids perquè vivíem molt ràpid, tot i no notar-ho encara. I teníem ganes de menjar-nos el món alhora que a nosaltres. Ganes de menjar tot, sense oblidar cap racó. Estàvem mortes de gana. O potser no. Potser això no passava i ningú parla. Potser hem trencat la barrera del sexe i ens ha agradat tant la llibertat que ens fa sentir que hem oblidat que no és universal. La joventut més explosiva, el poliamor més promiscu, el desig més adolescent, són fal·làcies assumides.